Com han anat les eleccions municipals? Les eleccions municipals són una festa de la democràcia, jo sempre ho penso. Tant de bo encara més ciutadans i ciutadanes, veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats haguessin anat a votar, perquè realment s'hi decideixen moltíssimes coses en qualsevol eleccions i molt especialment a les municipals, on escollim quins seran els nostres representants municipals. Com han anat aquesta vegada? Doncs, efectivament, el municipi d'Abrera, el poble d'Abrera, ha decidit que durant aquests 4 anys el govern municipal s'exerceixi d'una manera una miqueta diferent. Continua sent el PSC la força més votada, continua el PSC liderant el govern municipal, és cert, però ja no ho fa des d'una posició de majoria absoluta, com ho havia fet durant tantíssims anys, sinó que ho fa des d'una posició de majoria simple, que per tant necessita de l'existència d'uns socis de govern. Per aquest motiu es va fer un pacte de govern municipal i per aquest motiu també aquest govern municipal durant aquests 4 anys s'exercirà des d'una coalició. Per tant, les eleccions com van anar? Jo penso que van anar bé, que la situació econòmica i de dificultats del nostre entorn fa que els ciutadans hagin posat un crit d'alerta i que nosaltres, com a gestors de la cosa pública, haguem d'escoltar-los, haguem de veure on estan els problemes, quines coses s'han fet malament i a partir d'aquí intentar apostar i treballar tots junts, quants més millor, quants més grups millor, per sortir d'aquesta situació econòmica complicada i per pensar única i exclusivament en Abrera, més enllà de sigles polítiques i fins i tot més enllà d'això, de sensibilitats polítiques. És fonamentalment pensar pel nostre poble, per Abrera i tirar endavant els nostres projectes de futur. Nosaltres estem convençudíssims de que aquest és un bon pacte per Abrera. Així ens ho hem explicat i així ho crec jo personalment i fermament. És un bon pacte per Abrera, en primer lloc perquè està format per grups que fa molts anys que treballem amb coses d'Abrera, amb els grans projectes de poble d'Abrera, però a més és un bon pacte per Abrera perquè en aquests moments el fet que Convergència i Unió pugui formar part d'aquesta coalició de govern és una qüestió de molta estratègia política, atès que el PSC, com bé sabeu, ha perdut les cotes de responsabilitat tant a la Generalitat de Catalunya com a la Diputació de Barcelona. I per Abrera és important que dintre del govern municipal hi pugui haver també aquesta part d'estratègia política. Però és que, a més, en Convergència i Unió i també amb Iniciativa per Catalunya Verds compartim bona part de programa, bona part de sensibilitat i jo penso que compartim el que és més important en política municipal, que és treballar única i exclusivament pel poble. Jo diria que el lema és més Abrera, Abrera, Abrera i només Abrera. Més enllà de les sensibilitats polítiques, és Abrera la base fonamental i l'objectiu bàsic de la nostra acció de govern, independentment des d'on s'exerceixi. Repeteixo, estic convençuda que aquest és un bon pacte pel municipi d'Abrera i pel poble d'Abrera. Crec que és un pacte equilibrat, crec que hi ha forces una mica de totes les sensibilitats i això és bo. Fins i tot ens hagués agradat que hi haguessin més forces dintre d'aquest pacte. Ens hauria encantat que s'hi haguessin sumat més forces polítiques perquè estem convençuts que en una situació de crisi econòmica i de dificultats com la que tenim, quants més, millor. Quants més treballem conjuntament, millor. I, de fet, d'inici, les converses van anar en la direcció d'intentar englobar un pacte molt més ampli. Al final, i no ens tanquem a possibles pactes més amplis, però al final ha sortit un pacte amb 3 grups, penso que és un bon pacte, per Abrera, que permet treballar conjuntament per sortir d'aquesta situació i que, a més, estratègicament crec que per al nostre poble és una molt bona opció. Per què no? Per què no? Nosaltres estem totalment oberts, evidentment, si els membres del pacte actual hi estan d'acord, però estem totalment oberts a que es puguin incorporar noves forces polítiques en aquesta sensació, en aquesta necessitat d'unitat davant de la situació econòmica en la que ens trobem. Nosaltres vam obrir converses per fer aquest pacte intentant parlar amb les màximes forces possibles per tal que suméssim. La idea és sumar i no restar. I continuarem la possibilitat que continuï obert sempre i que faci falta. Per a res.
En aquest sentit, Convergència i Unió i tots els membres que formem part d'aquest pacte, per tant també Iniciativa i el PSC, tenim una posició absolutament ferma de defensa dels interessos d'Abrera. Per sobre de tot, soc una mica repetitiva, però per sobre de tot hi ha els interessos d'Abrera i per tant demanarem, exigirem, treballarem perquè la Generalitat acompleixi tots i cadascun dels compromisos que té amb el nostre poble. I això el pacte ho té claríssim, Convergència i Unió, però també Iniciativa i el PSC ho tenim tots molt clar i per tant defensarem el que toca defensar, que és Abrera, independentment de les decisions que es puguin prendre en altres organismes polítics que estan per sobre de nosaltres, com pugui ser la Generalitat. En cap moment el pacte es pot posar en perill per aquestes qüestions. La veritat és que portem molts anys. Quan va iniciar-se la crisi econòmica se'ns deia que l'any següent ja estaria passada i no ha estat passada, ni molt menys. Les nostres famílies continuen necessitant feina, les nostres famílies tenen dificultats, hi ha moltes dificultats per trobar feina, l'economia està contraguda, als nostres polígons industrials els hi manca el dinamisme que tenien fa uns anys. Per tant, no podem dir pas que la crisi econòmica s'hagi aturat, ni molt menys. La crisi econòmica és una realitat, està aquí, i què ens toca fer a nosaltres des del govern municipal? Doncs treballar molt en aquesta línia. I treballar molt en aquesta línia de resolució d'aquesta situació econòmica adversa significa posar tots els mecanismes en marxa per tal de generar ocupació dintre de les dificultats que tenen els municipis per poder generar ocupació. De vegades des dels municipis es parla d'aquesta gran prioritat, que ho és, però que difícil que resulta des d'un ajuntament crear ocupació. En tot cas, sí que des dels ajuntaments el que podem crear és confiança, és clima de confiança. De quina manera? Doncs bé, en el cas d'Abrera, per exemple, on tenim terreny industrial, sòl industrial disponible, doncs crear aquesta confiança per tal que puguin implantar-se noves empreses en el nostre sector industrial, empreses que revitalitzin, empreses que dinamitzin, empreses que donin nova vida al sector industrial del nostre municipi. Exemple, Mercadona, que amb el seu centre logístic i amb la seva implantació al nostre municipi, jo crec que reactivarà, que dinamitzarà, que diversificarà, que important que és la diversificació econòmica dels nostres polígons en un espai com el nostre, tan lligat al sector de l'automoció, que important que és la diversificació. Mercadona això ho permet i a més crearà nous llocs de treball, la qual cosa és absolutament imprescindible, la més important en aquests moments. Per tant, és veritat que les circumstàncies són difícils, però és veritat que des dels ajuntaments i des de l'Ajuntament d'Abrera cal treballar per dinamitzar econòmicament, per ajudar els emprenedors, per ajudar els petits i grans empresaris, per intentar ajudar el comerç, per mirar de fer cursos d'ocupació, perquè els plans d'ocupació també serveixin per tal que les persones prenguin una formació determinada que els ajudi a buscar feina, perquè la borsa de treball funcioni, perquè el nostre Departament de Promoció Econòmica ajudi a les persones que estan a l'atur a tirar endavant. És a dir, hi ha moltes possibilitats, molts petits ingredients d'una recepta que no està escrita per tal d'intentar que la nostra gent, les nostres famílies, les persones que estan a l'atur puguin trobar feina.